Pues els campaments... És que no ho sé. I hi ha molts bitxos que ens agraden veure, la naturalesa que ens agrada, i dormir en tendes, no sé per què m'agrada. Doncs a mi els campaments és que m'agraden molt. Fem xincamaguarra, que ens embrutem molt, anem pel riu, pugem muntanyes, fem pics importants de Catalunya i del món, bueno, i ens desconnectem del món perquè no mirem la tele, no juguem en consoles i estem molt amb els amics, no sé, ens agrada molt i desconnectem de quasi de tot. Bueno, menys estar amb els amics, jugar molt i dormir a la tenda, perquè a la tenda s'hi dorm bastant bé. Pues és una cosa molt guai. I campaments per mi pues mola molt. Menys el dinar, però tot l'altre mola. I estem sense els pares i estem 10 dies amb els amics i ens ho passem molt bé. I fem tot d'activitats, i les activitats que més m'han agradat a mi han sigut la guerra-guarra, que consisteix en guarrar-nos tots, tirar-nos ous al cap i fang i de tot, globus d'aigua, i també m'ha agradat molt pujar al Pedraforca, que l'hem pujat, i també un joc que vam fer de nit, que es diu la màfia. Els campaments són com amb el cau o amb l'esplai o amb algú que es passen dies a algun lloc, algun terreny, i passen els dies i llavors Bueno, jo us diré quan us podeu aixecar, val? Us podeu aixecar a partir d'allà. Aixeca't i corre. Vinga, no sé. Que no sé què dir. Torneu corrents tots. És una cosa per muntar sense sa companya i dormir a dins de les tendes. I els campaments també per mi són estar amb els amics del cau i estar 10 dies divertint-me i passant-m'ho bé. I estar amb els castors i amb els caps i no amb la família tot el dia a casa. Bueno, els campaments per mi són com llibertat, per estar lliure. I bueno, tampoc és que puguis fer el que vulguis, però alguna cosa tu passes molt bé. Els campaments són unes excursions on anem moltes persones i quan arribem on hem d'anar descansem una mica i plantem tendes i fem moltes activitats, coses així. Sí, i l'activitat que m'ha agradat més va ser la guerra-guarra. La meva activitat preferida és el rai. I les meves activitats preferides són les de nit, ni que a vegades tenim son. Pujar al Pedraforca. Amb quina m'ho he passat molt bé o què? La meva activitat preferida és que m'agraden totes. Pues per mi els campaments és una cosa fantàstica, no sé, una cosa que m'agrada molt.